Em dic Alexis Mañas, soc sergent de defensa personal policial i de defensa personal integral amb el mètode Modern Jiu-Jitsu Ryu. Avui el que farem serà introduir-vos una miqueta en el món de la defensa personal femenina i el que farem serà transmetre i dividir aquesta classe o aquest vídeo en tres parts. En aquestes tres parts tindrem l'ajuda de la Silvia Blanco, que és senpai i cinturó marró de defensa personal i de defensa personal policial. I el que farem serà, primer, unes estratègies de prevenció i d'autoprotecció, i el tercer bloc serien les tècniques de defensa personal, que veurem tres, amb tres situacions diferents que normalment són aplicables al dia a dia. Totes aquestes tècniques estan introduïdes dintre del programa de defensa personal policial de la Federació Catalana de Lluita i el que vam fer tres persones dintre del món de la defensa personal i dels cossos de seguretat, perquè són tres persones que hem introduït tot aquest pantall de tècniques, és doncs, posar-nos en situacions reals per estadístiques i per casos actuals que han anat, per desgràcia, sortint al llarg d'aquests mesos i anys, i els hem donat una solució pràctica perquè qualsevol dona o qualsevol noia pugui defendre's en una situació adversa. El primer bloc que treballarem i que veureu serà de la prevenció. Mitjançant algunes imatges i alguns exemples podreu veure el que realment el 100% o el 90% de les persones fan quan surten al carrer, sense mirar el que hi ha al seu voltant, sense prevenir realment alguna dificultat que es pugui trobar al llarg del camí, i anirem una mica netejant aquests aspectes per quan realment sortim al carrer, sortim amb certa seguretat.
tot aquest ventall d'exemples no vol dir que hem de sortir de casa amb por o tota l'estona mirant per tot arreu per si ens ve algun problema o se'ns apropa algú per fer-nos alguna cosa. El que sí que hem d'intentar dia a dia doncs adquirir aquestes tècniques de prevenció per realment viure una mica més tranquils i sense problemes. Coses també importants que ens poden ajudar a que qualsevol que ens pugui fer mal o es vulgui fixar en entrar a casa o fer alguna cosa és, si visc sola, si estic sola al pis, no posar només el meu nom a la bústia, posar el nom d'un home, perquè així quan algú vulgui entrar a casa i veu a les bústies que hi ha alguna dona sola, hi ha molt més perill que si hi ha algú vivint o convivint amb mi, encara que sigui fictici. Sí? Una de les altres de les coses, sobretot a les nits, és, com ja hem vist, quan volem entrar o sortir de la nostra casa, fixar-se una mica més al voltant, el que hi ha al voltant nostre, per tal de prevenir si algú se'ns acosta o no. També intentarem, en la mesura del possible, no fer sempre els mateixos trajectes, perquè és obvi que qualsevol que es fixi en nosaltres ens podria anar seguint i ens podria, en qualsevol moment, sortir desprevinguda per algun lloc i fer-nos el que vulgués. El més adient és intentar canviar el trajecte, sobretot a les entrades, sortides de casa, del treball, del gimnàs, etc. etc. Com us he comentat, els ajudarà Silvia Blanco, cinturó marró de defensa personal femenina i de model jiu-jitsu, i començarem amb el més bàsic de tot, i és que clar, quan una persona es posa davant d'una altra amb to amenaçador o amb ganes de fer alguna cosa, el que no podem estar mai és en una posició neutra. A les dues cames, a l'altura dels dos ombros, les mans aquimortes, o a les butxaques, o els braços creuats. Braços creuats, en termes de defensa personal, vol dir que estic creant una barrera perquè li tinc por a aquella persona. Sí, el més adient seria doncs, posar-nos de costat per tenir una bona base, per no donar tota l'amplitud corporal a l'agressor i poder donar un espai endavant perquè si jo vull agafar-la, ella sàpiga realment de quin costat li vull agafar. És a dir, si ella es posa en un pla normal, neutre, jo puc agafar-la d'una mà, puc agafar-la d'una altra, puc agafar-la del pit. Si es posa en una posició més lateral, jo no podria agafar aquella mà, perquè hauria de passar tot aquest espai. I ella li donaria temps per donar-me un cop, per poder-la lliurar-se i començar aquesta defensa. Llavors, més molt més actiu, el cervell primitiu el que farà sempre és agafar-la al costat més proper al seu cos. Una altra de les coses hem dit, les mans, són importants que estiguin mentre estic parlant, gesticulant, amb les mans obertes, però el més costat, el més proper a la meva cara, perquè si estan a sota les mans i en aquell moment jo m'activo, no podrà arribar a poder defendre. Si les mans estan a dalt, en el moment que jo m'estic activant, ella podria afegir qualsevol defensa. Parlant de l'autoprotecció, hem de tenir sempre dues coses al cap, que són molt importants. La primera, hem de tenir una distància de seguretat. Aquesta distància de seguretat, quina és? Doncs, quan jo vulgui tocar a la meva víctima, he de donar-me una passa. Això és molt important. Per què? Perquè si jo deixo... Si ella deixa que jo entri en el seu camp, seré molt més ràpid a l'hora d'agredir-la i ella serà molt més lenta a l'hora de repel·lir la meva agressió. A més, en una distància tan curta, l'angle ocular no veu realment de cintura cap a baixa el que jo puc fer. Un exemple bàsic seria aquest. Estem en una distància molt curta i si jo vull tocar la Sílvia,
ella farà un gest per poder parar la meva acció. Para la meva acció, perfecte. Para la meva acció, molt bé. Para la meva acció, molt bé. Ara no l'ha parat. Per què? Molt, molt, molt clar. Perquè com la distància és tan curta, el meu ull no detecta el meu moviment. Per això aquesta distància és molt factible que algú amb un ganivet ens pugui donar moltes ganivetades seguides i no m'entararé fins la tercera o la quarta. El més important sempre és una distància, en la qual, en aquesta distància, ella podrà veure en tot moment si hi ha alguna possibilitat de tocar-la, tant si hi ha dalt com a baix. Què passa ara? Quina és la distància correcta de seguretat? Molt senzill. Moltes persones diuen la distància del braç. Una mica més, ja no em toca, no hi ha cap problema. Veritablement, la cama és molt més llarga que el braç, que l'articulació del braç. I encara que hi hagi certa distància i una la toqui, ens podria donar una patada. Què hem de fer? Molt senzill. Ampliar-la una miqueta més. No fa falta que estiguem un quilòmetre o 100 metres a Redley, però sí allargar-la una miqueta més per tal que quan jo vulgui agredir-la li estaré indicant, és un segur per mi, que he de fer un pas per tocar-la. Amb aquesta acció ella tindrà dues possibles respostes. La primera, jo dono un pas cap endavant i ella al mateix temps dona un pas cap endarrere. Què passarà? Estarem a la mateixa distància. Què passa si jo torno a donar un pas cap endavant i ella fa el mateix que jo? Que entrarem a una distància de xoc. I això què vol dir? Que és el moment òptim perquè ella pugui fer alguna tècnica de defensa personal. Hem parlat de distància de seguretat, anem a parlar de la posició. Sí? El que no podem fer és, ja que l'agressor ens trenca el camp i la distància de seguretat, mantenir una posició neutra i de molt desequilibri. Això què vol dir? Si per exemple jo estic davant d'ella i la vull agredir agafant-li d'una muñeca, és molt més fàcil per mi poder agafar d'una o d'una altra, estant en aquest grau, o inclús empunxar-la perquè pugui caure al terra i així tirar-me a sobre, que si està en una posició adequada de seguretat. La posició adequada de la seguretat, quina seria? Molt senzill. Només donar una passa enrere, la deixar una mica al cos, així tota l'àmplia visió corporal es redueix i a més em deixa només un espai ben ràpid per agafar, que seria el més avançat. Amb això què vull dir? Molt senzill. Si jo vull agafar-la perquè m'he activat amb raó d'agredir-la, serà molt més ràpid pel meu cervell anar al costat més proper i així ja anirà una passa per davant nostra. La posició dels braços és molt important també, perquè si un cop agafada la distància, la posició, deixem els braços a baix, quan jo entri, si reacciono, la meva acció serà molt més ràpida que la seva reacció. Quan jo estic a punt d'enfrontar-me o de tenir una confrontació amb una persona, el que tinc que tenir són les dues mans la més propera de la meva cara. Sí? Les mans, com les posaré? Mai tancades, perquè això és una actitud agressiva, i a mi m'indicarà que, ostres, potser ella sap alguna cosa. I extremaré les meves precaucions i la meva autoprotecció també. Si pel contrari ella posa les mans a la mà, ei, tranquil, que no passa res, potser jo baixaré el meu estat d'agressivitat, baixaré el meu estat de confiança i ella podria contraatacar. Sí? Què més també? Els dits intentarem sempre mantenir-los ben junts, no separats, perquè no els agafin, retorcin o trenquin. Sí? I a partir d'aquí ja tenim els dos conceptes ben clars. El primer, si jo estic aquí, podria donar-li un cop o una patada, sí, llavors la distància de seguretat una mica millorada, perfecte. Des d'aquí, tu m'escoltes? Bé, perfecte. Això què vol dir? Que no està en una distància molt gran i jo tinc que cridar-la. Des d'aquí,
sent les meves ordres i també jo sentiré el que ell em dirà, escolta, tranquil, no passis d'aquí, des d'aquí t'escolto, sí? Tranquilitza't. I així ni puc tocar-li amb el peu, ni puc tocar-li amb les mans. Una de les coses més importants també és fixar-nos amb la persona que tenim al davant. Això què vol dir? Que la Sílvia, per tenir aquesta distància de seguretat i aquesta posició, serà molt important que vegi més o menys l'alçada, més o menys el meu pes, el tipus de cabell, si tinc alguna cicatriu o no, si tinc algun tatuatge o no. Per si això desencadena en una actitud agressiva cap a ella i té que anar a denunciar, que doni tot el marge d'informació a la policia perquè després es pugui ser la detenció més efectiva i més ràpida. Una altra de les coses que hem d'explicar també és que quan realment estem sofrint una agressió, si és de tipus sexual, un cop acabi, tindríem que anar a l'hospital directament, sense passar per casa, per una dutxa, perquè tot això faria que les proves inicials que n'hi ha puguin marxar i no es pugui detectar qui ho ha fet i qui no ho ha fet. A l'hora d'estar davant d'una persona en actitud agressiva o que sé que puc acabar realment amb una agressió, el que farem serà, sempre en tot moment, distància, posició, braços en l'aire, intentaré no mirar de forma contínua els ulls, sempre intentaré ampliar una mica més el camp de visió. Si aquesta persona té els braços a les butxaques o una mà darrere, aniré en compte perquè no sé si està agafant o no algun objecte, sí? I el més atent de tot, o amb la mesura del possible, intentar demanar ajuda. Com demanaré ajuda? A dia d'avui, segons la paraula que utilitzem, ningú ens vindrà ajuda. Llavors, això d'ajuda, socors, ajudeu-me, no funciona. El que tindrem que dir és foc. La paraula foc. Foc, hi ha foc aquí, hi ha foc allà! I segurament molta més gent vindrà a acudir on estic demanant aquesta ajuda gràcies a aquesta paraula. Doncs anem a la part pràctica. Tres tècniques de defensa personal que normalment ens poden succeir i que succeeixen. Sí? Una de les coses és, hem dit sempre que quan volem entrar en un cotxe, a casa, les claus sempre a les mans, molt millor que no tenir que arribar al lloc, que abrir el bolso, mirar cap a fora i perdre una miqueta la visió del meu voltant. Llavors, tenint les mans les claus a les mans vol dir que quan jo vulgui obrir, potser jo voldria agafar-li perquè no obrís i emportar-me'n a qualsevol lloc. El més important en totes aquestes tècniques d'agafada és tenir ben clar que la part més dèbil d'una agafada és la pinça. És el més important que tenim que fer. Per què? Perquè si ens agafen i començo a moure la mà cap a un costat i cap a un altre, això em donarà temps a mi a poder escanyar, a poder deixar el gir a terra, etcètera, etcètera. Què vol dir? El primer que tindrem que fer sempre és, hem perdut, hi ha una distància de seguretat, hi ha una posició de seguretat, i potser la Sílvia el que vol és dir-me, agafa'm, ei, tranquil, però m'està deixant aquesta mà perquè jo la pugui agafar. Això què vol dir? Anirà un pas per endavant meu, perquè m'està deixant la muñeca perquè jo li agafi. A partir d'aquí, des d'aquí, el seu dit gros farà un gir. Per què? Perquè aquesta pinça s'obri. I a partir d'aquí aquesta mà anirà cap al seu ombro, fent la sortida. I ara ja donarà tres cops. Amb el puny, un, l'altre puny, dos, un genoll a la cara i ja per finalitzar a la part mitjana. M'ensenya per crear la distància i poder marxar el més ràpid possible. Sí? Ho repetim una mica més lent, sí? Està en una posició de seguretat, amb una distància, tranquil, tranquil, no t'apropis i ja va. Sortida, cop, cop, cop i cop. I surt corrents.
Si no tinguéssim ningú al davant per poder fer tota la tècnica exactament el mateix, ens posaríem davant d'un mirall, per exemple, sí? Amb la meva posició ben feta, i des d'aquí, molt important, aquest dit gira. Quan la palma de la mà, el palmell de la mà, està en paral·lel amb el terra, vaig cap al meu ombro. Molt important el gir de cadera per treballar amb tot el cos. Cop de puny a una part vital. Cop de puny al plexe per treure-li una mica l'aire. La reacció de l'individu serà baixar. Agafo amb les dues mans del seu cap i cop de genoll. Un cop arribi aquesta cama al terra directament, cop els genitals, empenyo i me'n vaig corrent. La segona gran tècnica que proposem és un escanyament al coll, sí? Molt típic. Algú ens agafa del coll i comença a apretar. Hem dit abans, el més important sempre l'autoprotecció. Com podem autoprotegir-nos d'un escanyament? Sí? Molt senzill. Hi ha moltes tècniques, però el més important no s'explica. I el més important és, si jo a la Sílvia l'agafo amb certa força del coll, encara que ella vulgui fer alguna tècnica, si no hi ha autoprotecció d'aquesta agafada, en 0, podria estar adormida. Perdre la consciència i jo faria el que volgués. Llavors, el primer que hem de fer, sobretot la posició, la distància segurament la perdrem perquè s'està escanyant, i el primer que farem serà la barbeta baixa el més pegada al seu pit. Els ombros pugen. I amb aquesta posició el que farem serà que la pinça que estava envoltant tot el seu coll s'obri una miqueta. Això què farà? Que ens proporciona? Ens proporciona l'aire, seguir respirant en petites dosis, i dos, la sang que circuli per les caròtides. No ens quedarem aquí, perquè quan jo vegi que realment l'escanyament no és efectiu, podria canviar una altra cosa, per exemple, un cop de cap. Llavors, un cop agafa a la Sílvia, autoprotecció, i una mà al davant, ben oberta la mà, sí? I l'altra mà també ben oberta per fora. Perfecte. Ara què farem? Hem dit que la part més dèbil és la pinça de la mà, veritat que sí? No és perfecte. M'agafaré de les dues mans i faré un gir amb la meva cadera, cap al braç que està agafant. Què podríem fer? Exactament, pràcticament, la tècnica d'abans. Empenya l'altre braç. Exactament. I ja des d'aquí, qualsevol tècnica de punys i cames. Sí? Per poder continuar amb les cotes que hem fet en la tècnica anterior, podríem proposar els mateixos cops. Sí? Ens hi fixem. Distància, posició, sí? I des d'aquí ens trenca la distància i en vez d'agafar la seva muñeca, agafem el coll. Barbeta, ombros, mà davant i gir. Gir per treure l'altra mà. I ara des d'aquí, els cops d'abans. 1, 2, 3 i 4. I empenya sempre i sortir. Segurament us heu fixat que la Sílvia s'ha recollit el cabell. Perfecte, és molt important, sobretot en llocs de treball on tenim més risc de que ens puguin fer alguna agressió. Presons, o fins i tot a casa, sí? Que tenim, podem tenir violència domèstica i sempre que podem tindríem que tenir el cabell ben recollit perquè no ens agafin d'aquests. Sí? Llavors, cosa important que hem afegit, després de que hem tret el segon braç, hem donat una palmada a la meva cara, sí? Perquè no reaccioni i pugui colpejar-la amb ella. Llavors, tornem a fer-la molt lenta, l'agafem, primer de tot, molt bé, autoprotecció, perfecta, m'agafo, gir, gir,
Molt bé, plexa i genitals. Fem com abans, no tenim a ningú per poder-la practicar, sí? Tenim el mirall o sols. Des d'aquí, una bona posició, plantejo una distància i de sobte m'agafen. El primer, baixo barbeta i pujo els meus ombros. Al mateix temps, pràcticament, les meves mans m'agafo. I ara, gir de cadera, gir de cadera, cop, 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 genoll i genitals. Empeny i me'n vaig. Arribem a una de les posicions més adverses que puguin haver-hi. Treballa en terra. Recordeu que el terra és molt perillós. Primer perquè no tenim mobilitat per poder fugir i a sobre, si caiem en aquesta posició, tenim molta desavantatge, entre cometes. Per què fem aquesta tècnica? Perquè és una de les més possibles si algú ens vol agredir de manera sexual, dintre de les seves cames, intentant fer-li el més mal possible. Des d'aquí, una de les coses més freqüents que ens poden succeir. Ens han empenyat, ens han tret al terra, ens han tirat al terra i de sobte ens comencen a escanyar. Sobretot, el més important, el que hem fet abans. Barbeta baix, ombros a dalt i controlo una de les seves muñeques. L'altra mà passarà per sobre de l'altre braç i anirà al seu colze. D'aquesta manera té els dos braços una mica controlats. Des d'aquí què farem? Ens empenyarem en tot el cos, girant tot el cos cap al braç que tenim controlat. I deixarem la tíbia a sobre de la meva panxa. Per què? Molt senzill, perquè si jo vull posar-hi pes a l'escanyament, ella només té que tirar la seva cama cap endavant. Llavors no podré deixar tot el pes per escanyar-la. I ara l'únic que tinc que fer és, o l'únic que tindria que fer la Sílvia és, portar tot el meu pes cap aquí i la seva cama estirar-la cap al costat. Això faria que jo caigués, perquè com no tinc els meus braços per poder-los posar al terra, cauria. Ella estaria sobre meu i ara, el que vosaltres vulgueu. Nosaltres què volem fer? Golpejar. El primer que ha fet la Sílvia és golpejar amb els seus punys. Què passa si jo no sé golpejar? Que possiblement trencaré les mans. Més adient aquí seria una mà al terra i el meu colze golpeja. Un, dos, tres. M'aixeco. Les meves dues mans ben posades per poder-me aixecar amb un salt. I ara des d'aquí no començo a córrer, sinó que deixo un cop de genoll amb meu. Un altre cop de genoll amb l'altre i ja surto corrents. Sí? Tornem a repetir. Ens han tirat al terra. Em volen escanyar. Autoprotecció. Barbeta i ombros. Que no surtin aquests braços. Perfecte. I a més, com tinc els braços ben agafats, no puc posar-los al terra a l'hora que em vulgui fer aquest desequilibri. Poso la mà, un, dos, pes, un, dos, i surto corrents. Tornem a estar sols, sí? No tenim cap company, cap companya per poder fer aquesta tècnica. El mateix, tenim algú, suposadament a les nostres cames, i ens escanya. El primer que hem de fer, barbeta i ombros. Després, la mà a la seva muñeca, l'altra per sobre dels seus braços al colze. M'empenyo cap al costat i poso la cama ben posada. I ara ja empenyo i em poso. Mà a terra, dos cops de colze, un, dos. Les dues mans sobre del seu pit per quan m'aixequi deixar tot el seu pes, tot el meu pes aquí a sobre i que ell expulsi tot l'aire. I ara des d'aquí un genoll
un altre genoll i surto corrents. Unes mesures més que podem adquirir a l'hora de tenir tècniques de prevenció serien molt importants. Sempre el 112 en el mòbil, per si hem de fer alguna trucada, tenir-lo a l'abast el més aviat possible. Sobretot, posar molta atenció en els trajectes curts, a veure qui tenim, qui no tenim. Apropar-me, si de cas, a alguna tenda per a veure si algú m'està perseguint també. El tema de l'efecte mirall, de veure no directament aquella persona, sinó per reflexe del mirall, doncs, si hi ha algú o no. Sortides de nit, molt important també. Si he d'agafar un taxi, doncs enviar un missatge a la persona que m'està esperant a casa o que m'està esperant a un lloc en concret. Agafo ara el taxi. Quan arribo a casa, he arribat a casa perquè realment tinguin la persona que ha quedat amb mi, o la persona més propera a mi, o la situació més o menys en cada moment activada. Ostres, doncs mira, ha arribat a casa, ja puc estar tranquil. O, ostres, no va arribar a casa i haurà passat alguna cosa, no? El mantenir aquest vincle una mica més estret a l'hora que, si ens pot passar alguna cosa, saber quin espai de temps ha pogut succeir. També teniu uns còdics, uns missatges de seguretat que al llarg de totes aquestes malaurades situacions de perill que ha sofert la dona, doncs, a poc a poc s'han anat posant al dia per poder dir a una persona ben propera amb ella, sense tenir que dir m'estan agredint, o m'estan assetjant, o m'estan, etc. Doncs, segons quin missatge jo doni, ja sigui verbal o ja sigui gestual, si els coneguem, doncs podem donar l'assistència que realment es pugui necessitar aquella persona. Per exemple, per posar tres casos i els més coneguts, hi ha un vídeo viral en el qual una senyora truca per videotrucada a una amiga seva. El seu marit, doncs, té temes d'agressions físiques i verbals i li demana una recepta. En el transcurs d'aquesta videotrucada, doncs, li fa una senyal. La senyal és obrir la mà, deixar el dit gros dintre dels altres i baixar-los. Aquesta senyal vol dir que la meva parella no m'està agredint d'una forma o d'una altra. Això dona peu a que, si la veiem, puguem detectar aquest avís i avisar a la policia corresponent per tal de que pugui ajudar-la. To catch up. Yeah. Oh, can you share that banana bread recipe? Oh, sure. It's actually my mom's banana bread recipe, but it's pretty foolproof and it's super easy. Well, I appreciate it. I know your mom is a great baker, so I should be good. The trick is to grease the pan really well and use overripe bananas. That's my mom's tip. Okay, good to know. I can't wait to try it. So thanks again for the recipe. Surto amb el meu marit o surto amb una persona que m'està agredint, vaig a la farmàcia i demano una mascareta. Mascareta del Covid-19, si us plau. Això què vol dir? Li estic dient a la farmacèutica que amb la persona que hi vaig o amb una suposada persona ben propera a mi, doncs em vol agredir o m'està fent situacions d'assetjament. Sí? I per les nits, una altra mesura de seguretat és arribar a un bar. Lo típic que últimament s'està veient en totes les notícies, quedo per una red social, no conec aquella persona, m'adreço al bar on he quedat amb ella,
Però, un cop la conec, veig que aquesta persona o no està molt bé, o la situació comença a empitjorar, vull sortir d'aquella situació i està molt proper a mi. Sí? Estic a la barra, sí, o m'apropo a la barra per demanar unes cerveses, i en comptes de demanar ajuda per si està al meu costat, el que tinc que fer és preguntar per Àngela. Saps si ha vingut Àngela? És la paraula clau per dir-li a aquell cambrer que estic vivint una situació una mica de perill. Sí? I aquest cambrer, doncs, donar-me suport, trucar a la policia o el que sigui. Són tres de les més conegudes. Podríem posar també a l'hora d'anar a passejar, si algú em segueix, doncs tenir una cinta a la muñeca de color lila. Sí? Acompanya'm o ajuda'm. Sabem que les persones que tenen aquestes cintes estan proposades sempre o estan sempre predisposades a tendre'ns la mà a l'hora d'acompanyar-nos si algú ens segueix o si algú ens pugui fer cap mal. Bé, doncs, espero que us hagi agradat, espero poder veure's alguna vegada físicament i només donar gràcies a l'Ajuntament per la confiança que ha depositat en la Federació, en nosaltres, a l'hora de poder-vos fer doncs, una petita introducció al que és la defensa personal familiar.